comencen a arribar els primers ruixats cap a Eivissa, Formentera, i els darrers models d'avui cap vespre indiquen que la màxima probabilitat de precipitacions més intenses s'ha d'anar localitzant per demà en aquest indret, cap a les Pitiuses, i ja veurem la resta de les illes amb quina intensitat hi arriba, però aquests darrers models indiquen que aquesta baixa afectaria més de ple en aquest indret d'Eivissa i de Formentera, posteriorment pujant cap al nord i afectant punts de Mallorca. Ara ho comentarem. Primer de tot, repassant fotografies que ens mostren aquesta primera de tota, el resultat d'aquestes precipitacions, des de que el millor fixar-vos aquesta platja que se'n va dur, aquesta aigua se'n va dur literalment aquesta arena en aquest indret després d'aquestes pluges que han estat significatives en els punts de llevant de Mallorca aquest dia passat. Avui, fixeu-vos, un dia en general bastant nítid, amb aquest cel blau, amb aquest cúmuls que creixin amb poca força. I ja són imatges d'avui cap vespre, imatges que ens mostren l'arribada d'aquests núvols mitjans, núvols alts, i també en els cas d'Eivissa i de Formentera ja teníem aquestes primeres ennigulades baixes, fixeu-vos, en aquest indret veient les salines d'Eivissa, amb aquest cel un poquet més tapat. Igual que també a Sant Elm, aquesta costa en Ritxola, també anaven arribant aquestes ennigulades, en general, núvols mitjans, núvols alts, i també, fixeu-vos, aquesta darrera imatge, aquestes esteles de condensació provocades per aquest pas d'avions, normalment avisen de canvi de temps. Supos que tindran raó en aquest cas. Canviant, anant cap a Japó, aquestes espectaculars imatges d'aquest volcà que ha entrat en erupció. Japó és un país bastant volcànic, en aquest cas es troba a 200 quilòmetres de Tòquio, la seva capital, i ha deixat aquestes imatges espectaculars amb aquestes columnes de fum que arribaven als 2 quilòmetres d'altura i deixaven situacions d'evacuació en aquest indret pròxims en aquesta muntanya. Fixeu-vos, espectaculars aquestes imatges. Tornem aquí repassant temperatures màximes que avui han pujat respecte als valors que teníem aquests dies passats. Hem fregat els 30 graus, no hem arribat, però sí que s'hi ha fet a prop, cap a Calvià, també Palma, amb aquest vent de llevant arribant en aquests 28. I a l'altra banda estem en aquests 25-26 graus, tant a punts d'Eivissa com també Formentera o Menorca. Repassant ara imatges de satèl·lit Meteosat, veiem aquestes ennigulades que van progressant cap al nord i ja avui cap vespre fregaven aquests núvols més desenvolupats, punts d'Eivissa, Formentera, fixeu-vos en aquest indret, aquesta tempesta que estava entre Formentera i les costes d'Alacant. Mapa previst per demà, aquest mapa isobàric que ens mostra aquesta baixa situada en el sud d'Eivissa, de Formentera, aquest flux de vents de llevant i de xaloc, i, per tant, aquesta previsió de precipitacions, que ja ho dèiem fa una estona, pareix que serà més significativa, sobretot cap al sud-oest de l'arxipèlag. Anem a veure un mapa de precipitació acumulada per demà, segons l'Agència Estatal de Meteorologia. Aquí tenim les illes. I fixeu-vos, aquests colors més grogosos corresponen a pluges entre 40 i 60 litres per metre quadrat, concentrades, en aquest cas, preferentment damunt la mà, però ja ho dèiem, amb aquesta possibilitat que aquests ruixats intensos arribin a tocar a terra. Així, per tant, previsió marcada per demà de matí. Aquesta pròxima matinada ja començarà a ploure cap a Eivissa, Formentera, demà de matí, amb precipitacions que puntualment poden ser intenses, acompanyades de tempesta, i fins demà cap vespre existeix aquesta possibilitat. Aquests ruixats haurien d'anar arribant també preferentment a punts d'exponent a Serra de Tramuntana de Mallorca. De manera puntual també podrien ser intensos. I aquests ruixats han d'afectar també la resta de Mallorca. No esperem que siguin tan intensos, però no poden descartar les tempestes en aquest indret. Més difícil serà que arribin aquests ruixats, aquestes pluges cap a Menorca. De totes maneres, a partir del cap vespre, tampoc els poden descartar. Vents que bufaran, en general, moderats de llevant, xaloc, tot el territori. I aquesta situació marítima, atenció, que estarà bastant alterada en radals de marejassa, per tant, ones superiors en els 2,5 metres. Veiem aquesta situació marítima, tota la Mediterrània, amb aquests vents de llevant, vents de xaloc, arribant fins i tot a força 5 durant aquestes hores centrals del dia, amb forta maror i radals de marejassa.
Abans de previsió, continua aquesta inestabilitat. Aquesta baixa situada entorn de la Mediterrània Occidental s'anirà mollent, però continuarem xerrant d'aquesta possibilitat de ruixat dilluns, preferentment a Mallorca i a Menorca, i entre dimarts i dimecres tornaria aquest augment de la inestabilitat a tot el territori i, per tant, hem de continuar atents en aquesta possibilitat de pluges, de ruixats, que a partir d'aquesta pròxima matinada, atenció, que poden ser intensos. Vos deixem amb més imatges. Que vagi bé. Do you want to go to the plage with me? I'm going.